Avui veurem com el van acabar, però abans hem de veure una altra cosa, senyor Llaudet, que és l'acte de col·locació de la primera pedra. Se'n recorda d'aquest dia? Sí, que me'n recordo, jo crec. Doncs... Sortia molt guapo, jo, llavors. Sí, mireu. Doncs ara li demano en efecte que revisqui amb tots nosaltres aquells moments que per als qui van tenir la sort de ser-hi són realment inoblidables. A més, es veu que sortien molt guapos. Ho podem veure gràcies a pel·lícules filmades per barcelonistes com el senyor Viadiu i que ens els han cedit pel programa, on es veu la impressionant manifestació de barcelonisme que acompanyava la primera pedra. Com? Jo vull veure. Home, doncs t'ho hem vist, cap problema. Des del Pi, miri, el Pi de les Corts, que encara hi és, si passen per la travessera de les Corts, aquest Pi encara hi és, Sí. Encara es manté viu allà a la travessera. Aquí tenen el Quico, Francesc Miró Sans, portant la bandera del Barça. Notin la qualitat de les imatges, color, l'any 54, La primera pedra, l'avi Torres, després en parlarem d'aquest senyor, aquell senyor gran que va darrere amb la gorra de plat. Samitier, és aquest del barret i l'abric. Observin la gentada, 40.000 persones aquell dia per portar la primera pedra de les Corts al Camp Nou. La banda dels grisos, de la policia armada. Ai, no surto jo. La Guàrdia Urbana de Barcelona, muntada a dalt de cavall, de gala. Al cap de la desfilada. Aquí ja som on ara s'aixeca el Camp Nou. Aquests són els terrenys del Camp Nou, amb tota la gernació. A mi m'han borrat. Això que està aquí al fons és la masia, Això és la masia. Mira el Fuset. Aquest no era jo. Aleshores, aquesta és la bandera que els barcelonistes van hissar. Es van deixar anar 6.000 coloms. L'acte va tenir un preludi religiós amb la celebració d'una missa. Va fer de capellà el senyor Viola. I a primera fila, al costat de l'altar, les autoritats. Al centre de la imatge, Joan Antoni Samaranch. Al darrere, la masia. Mittel! L'aleshores bisbe de Barcelona, el doctor Modrego, i el governador civil de Barcelona, Felipe Acedo Colunga. És aquest senyor vestit de general de l'aire. Les autoritats civils i religioses. Se'n van cap al lloc on ha quedat dipositada la primera pedra per fer-la baixar al clot corresponent. La paret de darrere és el cementiri de les Corts. Quina gentada. Està ple. El bisbe de Barcelona beneeix la primera pedra. Quina gentada, mare de Déu. Doncs ja estava col·locada la primera pedra del Camp Nou amb la presència de més de 40.000 barcelonistes i el brindis del Quico, del senyor Francesc Miró Sans. Què tal, senyor Llaudet? Bé. S'ha emocionat una miqueta, m'ha semblat. Home, són records que no s'obliden mai.